Triples o kicks? Bona pregunta. Segur que us l'heu fet alguna vegada. Si més no, nosaltres sí que ens l'hem fet sovint i els nostres alumnes també ens la fan. I trobar una manera per explicar-los per què nosaltres acabem fent triples o acabem fent kicks no sempre és senzill. Ho hem intentat sistematitzar i posar-ho en aquests 4 vídeos que veureu ara a continuació. Evidentment que no hi ha una manera bona o dolenta d'interpretar què passa a la música i si aquesta música passa això, jo hauré de fer kicks i si passa allò, jo hauré de fer triples. Però sí que hi ha una sèrie d'elements que volem que escolteu, que volem que identifiqueu i que us permetran prendre decisions més fàcilment o que la vostra sensació estigui fonamentada en més elements i amb més facilitat acabeu triant una cosa que s'adapti més a la música que està sonant. Evidentment que el criteri bàsic, el principal, el primer que tots fem servir a l'hora de triar és un criteri de tipus pràctic. Si ens surten més fàcils els kicks, farem més kicks. Si ens surten més fàcils els triples, farem els triples. És més, tots ja sabeu que amb les músiques ràpides és complicat fer-hi triples i, per tant, tendirem a fer-hi més kicks o al revés, en les músiques de tempo mig, tempo lent, ens sortirà més fàcil fer-hi triples. I aquest ja és un bon criteri, per què no? Però hi ha altres criteris de tipus musical que pensem que us poden ser útils per decidir què acabareu fent. Aquest criteri musical per excel·lència, que ja deu estar suposant, és el xagadà, la sensació rítmica típica de la música swing. Aquest xagadà, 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 que veurem si el podeu sentir en aquesta cançó. Xagadà, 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 xagadà. I aquí ve de gust fer-hi els triples. A vegades, la sensació rítmica no és tant de xagadà, sinó que és una sensació rítmica de tu-du-da, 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 tu-du-da. A vegades van barrejades amb el xagadà, com passarà en aquesta cançó que us posaré a continuació. Però força gent sentirà que predomina en aquesta propera cançó aquesta sensació rítmica de tu-du-da. Aquest tu-du-da també porta a fer triples. Tu-du-da, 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 tu-du-da. Tu-du-da, tu-du-da. I sentiu un xagadà també. Xagadà, xagadà, tu-du-da, tu-du-da, tu-du-da. Aquestes sensacions rítmiques no sempre s'executen d'una manera idèntica cada vegada, xagadà, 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 tota la cançó, sinó que el swing, de fet la música jazz en general, es caracteritza per la seva flexibilitat, per tenir la capacitat de, malgrat estar mantenint unes coses molt bàsiques de forma molt rítmicament regular, hi ha altres coses que són flexibles i que li donen aquesta vitalitat, aquesta energia tan característica d'aquesta música. I això ho podem sentir en aquesta propera cançó, on veureu que sí que hi sentim el xagadà de la bateria, però que sovint aquesta bateria no ens fa tots els cops del xagadà, xagadà, sinó que només fa algun dels cops. Però com que nosaltres hem escoltat la bateria com alguna vegada fa el xagadà, internament ja adquirim aquesta sensació rítmica de xagadà, xagadà, xagadà. I encara que la bateria se'n salti algun, nosaltres sentim encara dintre nostre implícit aquest xagadà, xagadà, xagadà. Però el xagadà o el tu-du-da, tot i que és un element molt, molt, molt important, no és, si més no per nosaltres, l'únic element que ens acaba portant a fer triples o ens acaba portant a fer kicks. I ho escoltarem amb la propera cançó. La propera cançó és una cançó que tota l'estona hi podem sentir xagadàs, però hi ha moments en què a mi personalment em porta molt més a fer kicks i altres vegades em porta a fer triples.
Aquesta cançó, a més, fa una cosa molt interessant que fan moltes músiques, que a mi m'agrada, és que segueixen una estructura de tipus A, B, A. En les A's generen una sensació rítmica, a la B genera una sensació rítmica diferent, més tensa, i en l'A tornen a la sensació rítmica al començament. La sensació rítmica més relaxada, si més no, tal com jo la sento, és la dels kicks. Kick, kick, kick. I en canvi, la dels triples és més tensa. I escoltarem aquesta cançó com en les A's jo interpreto que hi sento més la sensació rítmica de bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic. I això em porta a fer kicks, mentre que en la B hi sento bum, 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 bum. I això em porta a fer triples. Anem-ho a escoltar. Bum, xic, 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 bum, xic. A. A. Bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic. Atenció que vindrà la B i farà el bum. Bum, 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 bum. Bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic. Bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic. De fet, aquest concepte de tensió dels kicks i relaxació, tensió dels triples i relaxació dels kicks, és un element a jugar-hi. Fins i tot quan la música no ens ho suggereix, nosaltres, amb una música que està dient tota l'estona la mateixa sensació rítmica, tot d'una ens pot interessar generar més sensació de tensió i hi posem triples, i quan la volem relaxar ens hi posem kicks. Bé, no us preocupeu. Això del bum xic i del bum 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 ho anem a treballar en els propers vídeos i esperem que allà ho pugueu entendre bé completament.